Malgrat la crisi, el sector de les estacions d'esquí continua endavant, donant feina a milers de treballadors de forma directa i indirecta. Per saber de primera mà com està la patronal, que agrupa la majoria i les principals estacions d'esquí d'Espanya, hem entrevistat el president de TUDEM, l'Associació Turística d'Estacions d'Esquí i Muntanya. Som 34 estacions, 29 d'esquí alpí, una indoor que està a Madrid i les altres 4 que queden d'esquí nòrdic o de fons. No? El que s'ha de fer per entrar a TUDEM, res, sol·licitar-ho i tenir alguna concessió de transport per cable a algun lloc. A TUDEM es va fundar el 74, és a dir, que té 40 anys, que ja són uns quants, no? I té bàsicament tres funcions, diguem, una comercial, que és doncs, elaborar el parte de neu de totes les estacions i distribuir-lo a la premsa. Després, amb aquesta línia també organitza fires, intenta buscar contactes amb el mercat exterior. Després té una segona part, que és més jurídica o tècnica. A TUDEM va elaborar un reglament de funcionament de les estacions d'esquí, ja fa uns anys, que ja l'hauríem de renovar aviat, no? Després també estem al tanto de les directives europees, de l'evolució de les lleis de transport per cable. No sé, anem donant informació com podem als nostres associats d'això. Després, la feina és explicar la situació del sector i representar a les estacions d'esquí espanyoles, a Europa, a la FIANET. La producció de TUDEM ha anat a la baixa, com tot el país. La crisi apreta, no? Els assumptes que hem de tractar més importants, que són relatius a transport per cable, a energia, a turisme, doncs tot això està transferit a les autonomies. I a TUDEM el que té que fer és coordinar el que fan les autonòmiques, posar-les en contacte les unes amb les altres per anar mantenint una uniformitat, i això doncs, ens ha portat també doncs, a reduir estructura. Actualment doncs, no hi ha pràcticament estructura a TUDEM, però bueno, doncs ens hem d'anar ajustant els temps. No? Una qüestió que molta gent es fa respecte al futur de la majoria d'estacions d'esquí a casa nostra, sobretot amb perspectives de mig i llarg termini, passa per parlar sobre el canvi climàtic. L'assumpte del canvi climàtic, jo crec que és un fet, o sigui, ningú pot negar el tema del canvi climàtic, no? No sé, penso doncs, que el que s'hauria de fer és intentar reduir les emissions a les grans ciutats, alguna cosa d'aquest tipus, perquè les estacions d'esquí han fet uns esforços brutals per intentar reduir emissions amb el que els toca amb ells. A més, com que tothom té la seva idea aquí, nosaltres tenim una teoria, que és la que ens convé, si vol, no? És que el que està clar, que el gel del Pol Nord està fonent. Llavors això modificarà la salinitat de les aigües de l'Atlàntic Nord i això pot arribar a fer desaparèixer la corrent del Golfo que escalfa Europa i això podria produir un refredament important d'Europa. D'això no en parla ningú. O sigui, el que està clar és que el calentament existeix, però com afecta en un lloc o en un altre, això no està tan clar. No? Haurem de veure què passa. A més, també això pot modificar la posició de l'anticiclon de les Azores, que aquests dos últims anys hem vist que estava bastant marmat i això ha donat moltes més pluges a Espanya. O sigui, pot canviar el clima d'una manera doncs, que no sabem, no? Però que no tot s'acaba amb un desert. No? Les inversions són tan brutals i la dificultat d'aconseguir permisos tan alta doncs que jo veig la qüestió doncs, pràcticament impossible de que es desenvolupi cap estació de més i modificar les actuals també és molt difícil. Crec que la instal·lació de sistemes de producció neu a totes les estacions ha significat una millora molt important, però no per anar contra el canvi climàtic, sinó per estabilitzar la qualitat de la neu, per intentar garantir unes dates d'apertura més o menys i després, quan l'estació ja està en funcionament, doncs poder garantir una qualitat de neu, produint una miqueta de neu cada nit i això dona una estabilitat importantíssima. Actualment, la majoria d'estacions d'Espanya són públiques o reben importants subvencions per part de diferents governs autonòmics i provincials. Per això, les poques privades que encara queden en peus
tenen molt més mèrit. Amb el tema de les ajudes, en aquest país hi ha 34 estacions d'esquí, de les que només n'hi ha 5 de privades. Totes són públiques, no? Llavors, és difícil. Si tu tens una zona amb 3 estacions d'esquí i l'administració inverteix en una, el que fa és matar les altres dues, no? És una cosa bastant complicada. Jo crec que això hauríem de ser valents i hauríem de saber prioritzar, no? I deixar, doncs, que segueixin funcionant les que verdaderament tenen un futur, no? I finalment cal parlar del principal competidor de les pistes d'esquí espanyoles, el Principat d'Andorra. El que està clar que les estacions d'Andorra són les estacions del govern. O sigui, un dels objectius, dels primers objectius del govern d'Andorra és tenir estacions d'esquí que els hi portin gent. Això no és un objectiu del govern espanyol, de moment, no? Bueno, Andorra, a nivell estació per estació, doncs ho veiem com una competència, i bueno, igual que veiem el Pirineu francès, o igual que veiem els Alps. O sigui, jo crec que aquí a Tudem es té que desvincular. O sigui, hi ha unes quantes estacions importants a Espanya que estan a dintre de Tudem que han de superar la competència d'Andorra o la competència de les estacions franceses. Però és un assumpte particular de cada estació, bàsicament. Ara per ara, tot el sector està desitjant que la temporada sigui, com a mínim, tan bona com l'anterior. I això, malauradament, en gran part depèn de la meteorologia que faci els propers mesos, que no sempre sol anar pel mateix camí que els anhels humans.